Sí. Quan vull fer el giro, m'enganxo. Aviam, amb els... I és un... És, quan ja no ho pols, és centrat, límit enrere. Depèn de l'esquí. Si tens el rocker aquest pepino que m'has dit, això pots anar endavant. Costat no és voltant, eh? Sí, és que jo ho veig perfecte des d'aquí. Ah, ja, ja, ja.